porta seca y la montaña. Triste Isabel, y que sano me enamora. Io subirò l'aereo per stare sì presentante questa opera perché penso che in questo momento es va fer un treball molt pur, llavors és molt interessant, no? I ell i jo vàrem intentar desmitificar un poc la part sempre al voltant de que era un home que havia tingut una vida un poc arejada, no? I jo crec que l'òpera es va demostrar tot el contrari, que va ser un home del seu temps. L'òpera és una història de lluites, d'amor i del cap de vida, no? Quan jo vaig anar a dir-li a Ramon, perquè la primera volta el teatre es va obrir de Macron, em va dir que havia pensat el que podia donar la fer, no? Bueno, Ramon en seguida em va dir davant que sense problemes, que el que era falta, i això tinc que dir-ho públicament, no? Perquè sempre hem confiat en nosaltres. Jo pense que ha estat, i dic ha estat perquè ja se'n va un gran regidor, estic només això, no? I res, donar-li a ell les gràcies i després, bueno, ell ja els ha presentat als membres de la taula, a Oro, a Charo, a Miquel i a Rafa, i jo crec que més que jo han de ser ells que parlen. I jo li vaig tenir la paraula a tocar a Miquel, i sí que m'agradaria que Miquel ens explicara un poc els problemes que hem tingut a nivell musical i a nivell d'infraestructura per a poder muntar aquesta òpera. Per a mi també és un plaer estar en un poble, encara que no visc així, els forts lligams que tinc amb germans és una cosa que no oblidar d'on soc, no? També voldria, abans d'explicar-vos un poc la nova història de l'òpera, agrair-li a l'Ajuntament i especialment a Ramon, perquè jo pense que seria desagraït no donar-li les gràcies per tot l'esforç que sabem que fa per a que això continuï endavant. Després, vull convidar a tota la gent que vinga a aquesta òpera premiada com una de les 30 millors obres que se va fer en tota Espanya. Sembla una cosa curiosa el dir que és una de les millors obres de Xina, però efectivament hi havia un jurat que va pensar que aquesta obra era digna de donar-li un premi i que hauria de tornar-se a fer moltes vegades. Perquè estem habituats a escoltar sempre les mateixes òperes, els que som amants de l'òpera ens agrada Tosca, ens agrada Rigoletto, ens agraden totes, però és difícil poder fer aquest tipus d'obres que són noves, la gent no sol confiar en els nostres compositors i per això he començat a donar les gràcies a Ramon, perquè va confiar des del principi en nosaltres. Una òpera que coincidís en moltes cases, sobretot a nivell musical, hem tingut greus problemes perquè l'orquestra de la Societat Coral Micalet, de la qual soc el director, se nutrís de gent de la universitat i de gent del Conservatori Superior, que el mateix dia coincidís que té concert. I això ens ha creat greus problemes perquè per a que tinga la qualitat on deu manar hem tingut que buscar a gent per a poder mantindre un acceptable nivell musical.
Després, en l'obra, si algú la recorda, veurà com hi ha unes innovacions que pensàvem que eren importants per a que se poguera desenvolupar tot el que és la història d'esta òpera. De fet, hi ha una obertura, cosa que no estava, i després també apareixen nous personatges, com és el cas de César, que cantarà en Lucrecia, els fills, i després també hi haurà un narrador que en els boig que l'òpera, per qüestions de temps, no ens deixava complementar-ho, el narrador ens va clavant dins de la història en 3 o 4 moments que creiem que eren necessaris. Jo no vull enrotllar-me molt, vull donar de nou també les gràcies a tot. Vicent i jo estem molt més il·lusionats que la primera vegada perquè hem vist tots els xicotets errades i ara pensem que serà una obra redona. Confiem que la puguem exportar a altres llocs i jo crec que els xatinguers podem estar orgullosos de tindre una òpera nostra. Bé, jo també vull donar les gràcies tant a Miquel com a Vicent per cridar-me per cantar aquesta òpera i feia molts anys que no venia així a Xàtiva. Recordo que l'última volta va ser fent la Tavernera del Port o el Asombro de Damasco, no me'n recordo ja, però fa molts anys. I bé, respecte al meu personatge i a l'òpera, jo crec que no acceptaria un treball d'una òpera que no entenguera jo, que no poguera expressar al públic lo que s'està narrant. Ho dic perquè encara que siga una òpera contemporània o fet per un compositor contemporani, no és que siga rara, és molt melòdica i n'hi ha moments que crec que estan molt bé, però el que al meu personatge es refereix i a tota l'obra en general. I con respecte al personatge, jo crec que sí que s'està narrant lo que és Roderic, s'està narrant lo que va ser la vida pròpia del papa, i me va sorprès quan vaig llegir unes declaracions que va fer Vicent de que en Ávila se va fer una exposició sobre tota la història dels papes que van ser papes i que estos dos no estaven en la llista. Jo no ho entenc, però crec que si va ser que ho varen fer bé o ho varen fer mal, pèssim o mitjor, jo crec que deurien estar, no perquè siguin valencians, sinó perquè van ser papes. El que sí és veritat és que van ser uns personatges de la seva època. Les intrigues, els amoríos, les lluites, jo crec que això està a l'ordre del dia, ara menys, però jo crec que és una realitat que se conta i és una realitat que la gent hauria de conèixer. Jo també convido a la gent a que vinga si pot, perquè és una òpera molt afable, molt senzilla, perquè arriba molt a la gent i encara més perquè a més són dos personatges de València. En aquest cas, solo un, perquè és Roderic de Borja. Son dos personajes del pueblo de Xàtiva y creo que vale la pena. Muchas gracias. También quería agradecer a Joan, a Vicente, que me han dado esta oportunidad también, porque el de Lucrecia es un papel, es breve, pero es intenso y es emocionante hacer un papel de un personaje histórico y que también ha sido tan popular, porque hay tanta leyenda y tanta trama, ¿no?, alrededor de sus vidas, que es emocionante estar haciendo ese personaje con tanto peso y a la vez asusta un poco y me gusta mucho porque no es simplemente un drama histórico, sino que también juegan ahí los sentimientos de las personas
Lucrecia, por ejemplo, pues sí tiene su papel como noble y social y político del momento, pero ella también es una persona y tiene sus sentimientos, y aquí en esta ópera se muestra, ¿no? Ella escribe pues también que sus anhelos como mujer y como persona pues los tiene que dejar a un lado para cumplir sus obligaciones, y eso es aún más dramático todavía. Y eso me gusta, que se juega con las dos cosas, como decía él, las luchas por el poder, las intrigas, pero también los sentimientos de los personajes. Y luego también que me ha gustado muchísimo cantarlo en valenciano, porque me parece que es, vamos, muy melódico el valenciano, muy bonito para ser cantado, muy musical. Entonces, me parece muy dulce. El texto, sobretot, com deia ahir Vicent, és la primera vegada que actuo en una òpera i tinc que agrair-los enormement que m'hagin donat aquesta oportunitat, tant a Vicent com a Miquel. I què millor lloc que fer aquesta iniciativa en ma casa i poder estar rodejats de tota la gent, de tots els veïns del meu poble i de la comarca. I bé, poc més, és a dir, el paper que se m'ha donat, jo també, és a dir, estic completament orgullós, ja que és també al ser, pertany, és a dir, al ser gent que ha format part de la història de Xàtiva, tan important, el poder fer en la teva primera òpera, poder interpretar un paper, per a mi és molt important per diversos aspectes i poc més. Gràcies. Anem a veure, l'estrena, si el Rodeu va actuar la música de Xàtiva. En aquest cas, nosaltres vàrem treure un venyat de dur a la nova i així van fer a Ramon. Sabem que per a la nova era una oportunitat important d'agrair, però la nova va declinar la nostra invitació. La nova va dir que ells no estan preparats o no tenen ganes o no volien o el que vulguin, no? Però bueno, es va sentar un poc malament que el que una banda Xàtiva es haguera pogut projectar en aquesta òpera, es va dir que no. Aleshores, veureu en els cartells només apareix la banda del València, no? És la banda del però comentava un sistema ella. Ella es va oferir en part a nosaltres. Inclús el mestre de percussió, assassina, que la veia a nosaltres, no? I no serà per això, per deixar un cartell que no està en la nova la veia, és perquè la nova es va dir no directament i la veia que hi ha un sistema. Bé, doncs m'agradaria dir-vos que moltes gràcies a Miquel i a Vicent per les seves paraules tan boniques. No podia ser d'una altra manera, haver sigut un mal rededor de gran teatre si una obra tan magnífica com la d'ells no s'haguera permès fer-la en el gran teatre. Us recorde que Xàtiva, bé, no totes les poblacions com Xàtiva tenen l'oportunitat de 2 vegades a l'any tindre una òpera. Xàtiva porta ja
algun temps, doncs bé, donant-li, oferint-li l'oportunitat a tota la gent de Xàtiva i part de la comarca a poder assistir a una òpera a un preu assequible. Per tant, la gent de Xàtiva està preparada, és coneixedora de lo que és una òpera i segur estic que els professionals que actuen en Roderic van a poder salvejar-los i diríem que estan en un públic entès. No arriba allí uno que no ha vist mai una òpera, sinó que la majoria, estic segur, n'haurà vist mínimament 7 o 8 òperes. Us recorde que l'òpera, supongo que vosaltres ja fareu constància, és el dissabte dia 9 de maig a les 20:30 i que el preu és molt econòmic, 12 euros. S'estan venent les entrades, però encara ne queden, està dient el director del teatre que el tinc així, Armando, i invite a tota la gent de Xàtiva i de la comarca a no perdre's una actuació tan magnífica com va ser la que estem parlant en aquest moment. Deixeu-me que us diga que en el teatre de Xàtiva, encara que l'oposició a voltes es critica que no, però estem intentant fer coses de Xàtiva i per a Xàtiva. En les capitals, no? On està l'obra completa, que la podeu veure, la podeu llegir, la podeu repassar, la podeu criticar i res, i que aquest dia es donarà el món a estudiar i després donar-li també les gràcies a Alba, que està per ahí, que no podia estar, que Alba al cap és la que produeix l'obra, no? I entonces per a ella és un esforç important. Molt bé, doncs moltes gràcies a tots.